Prepárate, prepárate, que vaig a fer... Ha entrat una nena. Quina nena? A la sala. Tria. Vinga, don. Mainada. Vinga, que anem a regalar això. Vinga. Per això està el que ve. Va, deixo aquí. Dóna-li un... Ja fer-ho i anem-los en els nens, va? Ve-los-hi donant, va? Una cosa. Vinga. Què, espereu-vos que us donaré cromos? Vinga, dóna'ls-hi. Laura. Dóna'ls-hi, Núria. Dóna'ls-hi. Núria, dóna'ls-hi els nens. Vinga, va. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Què es diu, Laura? 2, 3, 4... Ep, parte, vine cap aquí, no marxeu. 9 i 10. Vinga. 2, 3, 4, 5, 9 i 10. Vinga. Va, dóna'ls-hi. Cromos també, eh? Dona, dona els àlbums. Dona els àlbums. Qui és que no té àlbum? Qui és que no té àlbum? Tots teniu àlbum? Si teniu àlbum i cromos, ja podeu... Has de fer bé, Lídia? Sí. Tota aquesta manera. Vinga. Sí. Ale, ja te pots anar. No, ara. Núria. Núria. Sí. Dona els àlbums. Tu no tens àlbum? No tens? No tens àlbum? Té. Vinga. No els dies d'una 10. És igual, 9 o 10, tant fa. Saps? Té. Vaig a fer aquí. Núria, mireu la càmera, mireu la càmera, mireu la càmera, així. Així, mireu que sortireu per la tele. Té, Núria. Té. Dóna'm un grapat en aquell nen. Qui és el nen que no en té? Qui és que no en té? Qui és que no en té? Sí que en té, aquest nen sí que en té. Tu ja en tens. Tu ja estàs, tu ja en tens. Que te pots anar. Ja en tens, ja en tens. Té, dóna-li un grapat en aquest nen. Dóna-li, dóna-li tots, tots aquests. Dóna-li tots. Dóna-li tots. Dóna-li. Vinga, dóna-li. Té, aquest grapat de cromos. Dóna-li. Quin nen és que no en té? Quin nen no en té? Vinga, quin més no en té? Tu, un vostre? Té, dóna-li en aquest nen. Agafa. Agafa. Agafa un àlbum. Dóna-li un àlbum. Vinga, quin més no en té? Té, Núria, dóna-li en aquesta. Dóna-li. Dóna-li les cromes, Núria. Vinga. No tindràs res. Vinga. Vinga, Núria, agafa un altre àlbum. Agafa una cadira. Agafa una cadira que no podrà... Té, dóna-li a l'altre nen. Li has donat l'àlbum? Dóna-li l'àlbum i els cromos. Vinga, què s'ha de dir? Vinga, i l'altre? Marieta. Altre mos? Agafa-li, agafa-li un àlbum. Ella te'l dona, no? Ella fa de secretària. L'àlbum i els cromos. Què es diu? Ostres, quin grapat de cromos li has donat, eh? Gràcies. Quin grapat de cromos. Vinga, va. Adéu, gràcies. Tothom ha dit gràcies. Vinga, va. Què més? Qui més? Qui més no té? Vinga, dóna-li. Dóna-li. Gira't, té. Té. Núria, té. Té, dóna-li. Gràcies. El nen també li dones? Agafa un àlbum. Agafa un àlbum pel nen. Senyala aquí. Digues, mira que regalo. Digues a la càmera. Mira que regalo. Mira que regalo. Mira que regalo. Mira que xulo. Senyala, senyala. Fes així. Mira que xulo. Mira que xulo. Mira que xulo, digues. Mira en Tiger. Ale, dóna-li amb el nen. Té. I jo li té, cromos perquè facis la col·lecció. Dóna-li això a la nena.
dona de pedir que li donaràs? Sí. Què es diu, Emilia? Gràcies. Petita? Vine? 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 Vine, corre? Sí, regalo això. Sí? I cromos? Tu, petita, vine. Tu ja te pots anar. Sí, regalo això. Espera't, espera't. Vine aquí. Vine aquí. Quina pel·lícula aneu a veure, vosaltres? La Tiger. Doncs heu d'anar aquí, però que us aneu d'anar cap allà. El Tiger. I quin és aquest àlbum que jo t'he regalat? Quin és aquest àlbum que t'he regalat jo? El Tiger. El Tiger. I aquests cromos de qui són? Doncs au, vinga, per tu. Agafa'ls a tots. Tots, tots, tots. Tots per tu, tots. Di gràcies. Gràcies. I vine a fer-me un petó. Vine a fer-me un petó al senyor. Gràcies. Tu també? Ui, quants petons. Vinga, cap a dins, comença. Aquí el tigre, aquí. Vinga, cap a dins. El dolor és saber que esta curva no se repite. Si la tomes mal, tires de mal. En un lloc encantat que es deia el bosc dels cent agres. Però a tots els amics animals que tenim, el Chris Bisbee, en Christopher Robin, era un ocell que es deia Winner. No, és que la bola no va ser tancada. Ei, no tanta pressa! Però què passa? És que tots els contes han de parlar d'aquests enocadors de peluix. Ai, tia, i de qui vols que parli, aquest cos? Home! Em deixes un moment la porta oberta? Vale, va. Què? Aquest sí que és un títol genial. I parlant de... Més genial de fer el dia, que no hi ha dos per jo. Som el sensible divendres. Tenen un costat i mig. Vale, Pitu. Adéu. Us hem donat quasi bé tots. Apa, adéu. Vaig a dins, adéu.